El Club Agara s'ha emportat el primer derbi de la temporada a la divisió d'honor femenina d'hoquei, després de superar per 2-0 el Club Deportiu Terrassa en la quarta jornada. Les ratllades han estat molt superiors i el marcador s'ha quedat curt per les ocasions que han disposat al llarg de tot el partit. El conjunt d'Adrian Loc, però, no s'ha posat per davant fins al minut 23, quan Maria Tos ha recollit una bola morta dins l'àrea per batre Mariona Garrido. El pal i la portera del Club Deportiu Terrassa han evitat un marcador més clar per la gara al descans. Les del Pla del Bonaire han seguit atacant en el segon temps, tot i que el gol de la sentència no ha arribat fins a 3 minuts per al final del partit, en una acció de força velocitat de Carola Salvatella. Últimamente estamos empezando a jugar cada vez mejor, sobre todo con la bola. Estamos creando muchas ocasiones de gol y sabemos que tenemos que buscar una mayor efectividad hoy. Hoy creo que hemos sufrido mucho más de lo que hacía falta, porque no rematamos dentro del área. Y a ver si podemos ir mejorando este aspecto para cerrar los partidos antes. Legara creó muchas situaciones. Nosotros no generamos nada. Cuando tuvimos la pelota no teníamos opciones arriba. Cuando teníamos opciones arriba no teníamos la pelota. Nos equivocamos en el último pase. Y eso lo pagas caro, ¿no? Nos hicieron dos, nos podían haber hecho alguno más también, ¿no? Legara suma 4 punts i ocupa la 7a posició, mentre que el Club Deportiu Terrassa amb 2 és 9è. Un lloc per sota es troba l'Atlètic, que ha encaixat la golejada de la jornada en perdre 7-2 amb la Reial Societat.